presenti en Joan Rosselló, que és un dels padrins del Cansat Balears, perquè des de sempre mos ha donat molt de suport i molta ajuda. I és que en Joan el que té d'especial, a part de ser enginyer especialitat en aeronaus, format a la Universitat Politècnica de Madrid, que ha participat en projectes com CISPASSAT, el RIMSA, CIMMARSAT, etc. Ell el que té és que té l'experiència d'haver treballat a l'Agència Espacial Europea i haver treballat en projectes en el centre STEC d'Holanda, que és allà on tal vegada anireu els guanyadors del concurs estatal, que és allà on se fa el llançament de tota Europa, a la seu de l'ESA. I, bueno, ell vos contarà una miqueta aquesta mirada a través de l'espacio. Gràcies, Joan. Moltes gràcies. És un plaer estar aquí, és un honor i la veritat és que estic molt content de veure tot aquest entusiasme i bé, espero que aquesta presentació que vos faré vos acosti un poc més tot el que és el món de l'espai, no? Posa per aquí. Bé, després de la magnífica presentació del meu, la veritat és que és impressionant i és realment una cosa molt bona tenir una empresa ja aquí radicada en Balears que estigui dedicada a aquest tema, que era una cosa que realment feia molta falta. Bé, jo tinc una presentació que la vull compartir amb vosaltres, que la poso a la vostra disposició perquè la mireu de la forma que de la millor forma que vulgueu, no? Llavors explicaré una miqueta la meva trajectòria. Jo també som d'un poble d'aquí de Mallorca, estudiava a un institut com vosaltres i vaig anar a Madrid a estudiar enginyeria aeronàutica, a la Politècnica de Madrid, i quan vaig acabar la carrera me vaig dedicar al tema espacial. Vaig començar a fer feina a una empresa a Madrid amb el satèl·lit XPassat i després vaig pegar el vot a el que és la Ciència Espacial Europea. Vaig estar a un centre que és aquest d'aquí, aquest centre d'ESTEC, que està a una localitat holandesa, Noordwijk, i és una localitat turística que van gent, a l'estiu està ple de gent, si va no a ningú, com si fos aquí Esport d'Alcúdia, o una cosa similar. Estàvem ben de vora la playa, aquí unes dunes, i estàvem ben davant la mà. I aquí hi havia totes unes 2.000 i pico persones que feien feina aquí. Era un dels centres, és TEC, és aquest d'aquí, i és un dels centres de l'ESA que estan repartits per tota Europa. En principi aquest és el centre més gros, el centre tecnològic, on hi ha la part d'enginyeria i d'investigació. Els altres centres, la sede estava a París, un centre que està a Alemanya, ESOC, i el Centre de Formació d'Astronautes, i també a Espanya tenim un centre que es diu ESAC. Vull comentar que el centre aquest d'ESAC va ser fundat per un mallorquí, n'Andreu Ripoll. No sé si sabeu qui és n'Andreu Ripoll. És una persona molt important que va tenir un paper molt destacat. I a la vegada també va fundar el centre d'ESAC Villafranca del Castillo, antigament tenia aquesta denominació, va ser el que després va donar lloc en aquest centre d'aquí d'ESAC. Si bé és una organització que aglutina tota l'activitat espacial a Europa, són 22 estats membres, i la veritat és que és un poc un equivalent de la NASA a el que és Europa. En el centre d'ESTEC va ser una experiència impressionant, espectacular, inolvidable. Hi havia grans facilities, grans instal·lacions on se feien les diferents proves. Antes de llançar una nau a l'espai s'han de fer proves com és aquest tipus, una instal·lació on és com una espècie d'una olla gegant, com si fos una olla express gegant, on se fica tot una nau i aquí se tanca, se fa buit i se simula, aquí veus a un costat surt un foco i simula el que és el sol. Se tracta de simular les condicions ambientals, el que és l'espai, que són molt hostils, de forma que se simula temperatures extremes
tant de fred com de calent, en condicions de vacío, no? De buit. Això eren unes grans instal·lacions que hi havia que estar allà, que es diu LSS, l'Area Space Simulator. Una altra instal·lació molt grossa és el que és CPTR, és on se fica també qualsevol, o bé un satèl·lit o una nau, o bé un component, i se simulen les condicions, el tema electromagnètic per comprovar que hi ha interferències electromagnètiques. I també és una instal·lació també enorme. També hi ha una altra instal·lació també molt espectacular, que és un shaker, una espècie com de plataforma on se situa una nau com aquesta, i això comença a vibrar i simula el que són les condicions de lançament. On hi ha una forta càrrega, molta vibració, un estrès mecànic molt important, i que l'estructura ha d'aguantar. Ha de ser suficientment lleugera, perquè estem pujant una cosa a l'espai que costa molt de dobles, ha de ser molt lleugera i a la vegada resistent. I això, aquest tipus d'aquesta estructura s'ha de provar amb una cosa com aquesta. És una instal·lació enorme i que realment se fan aquest tipus de proves que són espectaculars. I també hi ha una sala com una altra instal·lació, que és aquesta Large European Acoustic Facility, LIFT, que és aquí com una sala enorme que està completament d'hormigó i està completament ficada dins del propi edifici, és totalment independent, i llavors se simulen, en principi se tanca, totalment tancat, hermèticament tancat, i d'una forma se posa, se crea renou, i per simular les condicions de lançament. El renou provoca a la vegada una càrrega dinàmica molt forta, i això l'estructura l'ha d'aguantar. Això realment és molt important. Realment l'estructura d'una nau, el que ha d'aguantar és el lançament, perquè quan està a dalt realment podria ser quasi de paper, podríem dir. Realment l'estructura ha d'estar dimensionada per aguantar el lançament. Des coses que vaig estar fent feina, vaig estar participant en el que és el Ariane 5, concretament en aquesta part d'aquí que veig d'aquí a Espeltra, que és com una carcassa on permet posar un satèl·lit a dins i damunt un altre, o sigui, per poder mandar diferents satèl·lites o naus de forma, ja dic, no només un, sinó un parell. I aquest tema va ser una de les coses que vaig estar fent allà a Estec. Un altre va ser participar en el mòdul Columbus, que és aquest d'aquí, que veus aquí, que en principi eren de 8 metres, se va cursar a 6 metres, i aquí també va tocar fer un estudi també de vibroacústic, i que realment també era simulant les condicions de lançament. Un altre projecte en el que també vaig estar participant va ser a CXM Newton, un telescopi rajos X, i que també un dels components de per aquí va tocar fer un estudi estructural. I va ser una època molt interessant, vaig conèixer moltíssima gent, molt de països. És una experiència única i que realment vos aconsello enormement. El que és l'ESA té un fester de missions que ha estat fent, una sèrie d'elles ja estan acabades, altres estan en operació i altres que s'estan en projecte. A part d'això, també tenen activitats que també se fan no només en tema de naus espacials, sinó també diferents activitats que ara no entraré en detall, i també té un cos d'astronautes. Actualment hi ha 11 astronautes, un dels quals és en Pablo Álvarez, fins fa poc hi havia en Pedro Duque, que va ser company meu de promoció, és una persona realment extraordinària, excepcional. I ja dic que en principi això seria un quadre resumen del que pot estar fent l'ESA. Una part de les missions estan dedicades a l'exploració del sistema solar,
que és, com pot ser el Bepi Colombo, que és una de les missions actuals en operació, i altres participacions de l'ESA estan també a el que és el telescopi espacial James Webb, i també participen en el Hubble. El resultat d'aquest tipus de missions són, però això és una petita mostra, una mínima mostra, però ja sabeu realment l'espectacularitat del que s'està obtenint a través d'aquest tipus de naus. Una part també molt important de l'ESA i una que s'està destacant és el tema de les missions d'observació de la Terra. L'observació de la Terra hi ha, de principi, com a 3 famílies de satèl·lites, una dedicada a la part científica, observar el que és la Terra i treure diferents paràmetres, indicadors i mesures, el que és estudis científics de la Terra, una altra d'observació de la Terra en quant a la família del programa Copernicus, dels quals està la missió Sentinel, i després també hi ha una part de satèl·lits meteorològics que volen a unes òrbites més altes i que se dediquen a estudis de la meteorologia, coses que ja estem habituats a veure. El que és l'observació de la Terra, ja dic que Europa destaca enormement i les aplicacions són múltiples i diverses. Múltiples, i ja, com ha explicat en Tomeu, podem veure moltes de coses, des de, per exemple, aquesta Sentinel-1, el qual tinc la sort de conèixer el project manager d'aquesta missió, en Ramon Torres, pot fer a través d'una antena radar que al principi no pot veure a través de nígols, pot fer imatges i no té de forma independent de si està nigolat o no, i pot treure informació molt diversa, des de veure superfícies cultivades, quan hi ha un terremoto també per temes de búsqueda i salvament, és informació molt bona, en temps real pot proporcionar informació molt útil, i també veure com estan a la mà, si hi ha taques d'oli, per exemple. Aquí, per exemple, aquesta missió va descobrir quan hi va un accident d'un avió, va caure a Egipte, i a través d'aquestes imatges se va localitzar restes d'avió. Va ser molt útil. És un exemple. La part de satèl·lits meteorològics, el Meteosat, és realment conegut per tothom, i realment tothom està habituat a veure imatges del Meteosat. I realment a telecomunicacions també hi ha una altra família de satèl·lites, i ja tothom està acostumat a veure i emplear coses que tenim en el mòbil, aplicació que venen de l'espai. O sigui que l'espai realment és una cosa que està molt pròxima a nosaltres, molt més del que ens pensam. La navegació per satèl·lite, el Galileo també és un projecte estrella de l'ESA, el qual tenim un tipus d'informació que la veiem tot el dia i realment ens ve de l'espai. O sigui que tenim coses que realment, aplicacions molt directes i que realment està per aquí mateix. Una altra aplicació molt important és el tema de la defensa planetària, que ja s'estan fent diferents algunes missions perquè van orientades a aquest tipus, que crec que ja haureu vist per mitjans de comunicació. I també les pròximes missions estan els vols tripulats, com és la missió Artemis, que vol tornar a la Lluna. La part aquesta d'aquí, del mòdul de servei, està el que contribueix a la part europea, i la missió a la Lluna, que se vol fer una estació espacial orbitant la Lluna, el Gateway, de forma que a partir d'aquí se pugui baixar a la Lluna o bé d'aquí anar cap a Marte. I una possible, també s'està mirant, es deixarà molt de fer una possible base lunar a prop del Polo Sur, mandar una part com aquesta, que és un mòdul que pugui ser inflable, i a partir d'aquí recobrir de propi material de la Lluna a través d'impressores 3D. I d'aquesta manera podem tenir habitacles a la Lluna. I evidentment l'objectiu ara estrella és anar a Marte. Marte és una cosa que realment és un objectiu. Hem mandat allà robots, rovers, sondes, etc. Però
d'anar a Somo, és una cosa que està a la nostra naturalesa anar a explorar nous planetes. I el que és l'ESA, hi ha un fester d'informació que està disponible per a vosaltres i que si entreu aquí en aquesta pàgina web podeu veure un fester d'activitats que estan orientades cap a vosaltres. L'ESA cerca gent com vosaltres i tracta de realment incentivar que la gent conegui aquest tipus de coses i que se dediqui i per treure futurs professionals. I aquí ja dic que hi ha molta informació que podríeu mirar i que realment està en el vostre... o sigui, el podeu aplicar i podeu arribar a estar aquí. Realment el que cerca la gent de l'ESA cerca diferent gent de diferents tipus de perfils, tant de part d'enginyeria com la part científica, inclús d'altres gent com abogats o economistes, etc. O sigui, tota aquesta informació la podeu trobar a la pàgina web. I realment també per acabar, això és el Sentinel 1B. Vaig estar a Kourou per el llançament d'aquesta nau, se va mullar amb un coet Soyuz i aquí podeu veure s'està muntant damunt el que és la còfia del coet i aquí veus que està muntat aquí i aquí hi ha uns espais buits per aquí i aquí aquesta foto d'aquí, si vos fixeu aquí, això ampliant més, això d'aquí hi ha una plataforma que serveix per llançar els CubeSats, en aquest cas. I aquests CubeSats eren, en aquella missió, hi havia gent de diferents països, estudiants, que van desenvolupar CubeSats, en aquest cas que era de Bèlgica, d'Itàlia i de Dinamarca, que els vaig conèixer allà, i que realment feien un projecte com aquest. Estaven allà en el llançament del coet. Realment m'ha fet molta enveja perquè realment a mi m'encantaria poder veure gent de Balears estar en una foto com aquesta. A mi m'encantaria. I crec que és una cosa que se pot arribar a fer. I per allà per acabar, ja dic, recordar en aquest senyor, Andreu Ripoll, que era una persona excepcional, extraordinària, se va morir fa uns anys, li van fer un homenatge en el Caixa Fòrum i realment va ser una persona que inclús va arribar a participar a Apolo 11, i realment una persona que de sempre li vull dedicar un petit record. I això és tot, simplement una frase d'aquí d'Einstein que és perquè li donem una volta i que crec que realment aquest tipus de coses és molt estimulant i crec que hi vos anem, que continueu, que estudieu, que fegueu feina, que podeu arribar on vulgueu. I això és tot. M'he passat un poc de temps.